Jo vull insistir que la mobilització i l'aposta per la nostra opció és el que nosaltres demanem als ciutadans de Barcelona. Per tant, jo demano el suport. Nosaltres portem ja diferents dies, més de 13 dies, explicant cada dia la nostra prioritat, diferents polítiques. Per fer i convertir aquestes polítiques en efectives, en reals i concretes, necessitem el recolzament dels ciutadans de Barcelona. I això és el que jo vull demanar novament. Per tant, jo, amb tot el respecte a tots els mitjans i a totes les enquestes, jo reitero, nosaltres hem d'aconseguir una forta mobilització entorn al Partit dels Socialistes. I vull afirmar que qui vulgui Jordi Hereu d'alcalde de Barcelona, voti directament a Jordi Hereu com a alcalde de Barcelona, perquè nosaltres ens estem jugant el lideratge d'aquesta ciutat i el tenir i vestir un projecte fort per aquesta ciutat. Tot el que anem explicant, des del camp social, de promoció econòmica, de millora de la convivència, requereix un govern fort. I jo demano que hi hagi un govern fort entorn al Partit dels Socialistes, que és la garantia d'un govern de progrés a Barcelona. Per tant, estic content de l'evolució de com està i la tendència que estem vivint, però jo no em quedo aquí. Nosaltres hem d'aspirar a més suport perquè senzillament necessitem més suport per tirar endavant les polítiques que volem fer. El pronòstic de Glasgow, a mi em sembla que l'Espanyol guanyarà. Jo ho desitjo com a alcalde de Barcelona. Jo hi vaig com a alcalde de Barcelona a Glasgow. Tothom coneix quines són les meves preferències futbolístiques, però jo vaig com a alcalde de Barcelona en suport a un equip que porta més de 100 anys a Barcelona i que és un gran equip barceloní. Resultat concret em demanen a mi els companys. Ostres! Són ells, Doncs vinga, 2-1 a favor de l'Espanyol.